El cap de setmana ens deixa un rastre de festa i confeti gràcies a la celebració del Carnaval. La plaça de Jaume Balmes es va quedar petita per acollir totes les comparses i carrosses que van participar a la rua de dissabte a la tarda. Però no només aquest, sinó també una multitud de ciutadans i ciutadanes anònimes que van omplir els carrers de la ciutat de gresca, color i simpatia. La festa va començar, però, a la Rambla amb la desfilada de comparses, que va ser el tret de sortida de tota una nit de disbauxa. Eren quarts de vuit del vespre quan l'Esperriot va fer acte de presència per donar el tret de sortida a la batalla de confeti a la plaça de Jaume Balmes. Llavors, una multitud disfressada, que gairebé no cabia a la plaça, va embogir i va començar a ballar i cantar al ritme que marcava la música. Els representants de totes les comparses que havien participat a la rua van pujar a l'escenari per recollir el seu regal, i és que Gavà no es premia la millor disfressa o carrossa, sinó el fet de participar en una festa popular. Una festa que va començar a les 5 en punt de la tarda a la Rambla de la ciutat, amb la tradicional rua pel centre de Gavà. Una decena d'entitats, associacions, grups d'amics o escoles van posar color, ritme i simpatia a una desfilada que va desafiar el fred. Doncs jo, estic aquí amb tots els nens i nenes de la UME i estem disfressats de... som extraterrestres que hem vingut d'un planeta màgic i, jo pots comprovar que tenim 4 braços, tenim una cua i dues antenes. Coses molt divertides. Fem el compte dels nens perduts del Peter Pan. I res, molt xuli. Amb la lampa del Jack Memar. Exacte, de la lampa del Jack Memar. I anem, tenim aquí la carrossa amb els nens i molt bé. Buscamos un tema que podia ser de Disney i a partir d'ahí buscamos un cuento. Entonces ha sido una movilización para encontrar los trajes, cada uno el suyo. Pero bueno, no lo hemos pasado muy bien. Primero preparándolo y luego ahora la fiesta. Tampoc no van faltar els particulars que es van afegir a la festa de manera anònima, cadascú amb la seva disfressa i el seu motiu per sortir al carrer i reivindicar la seva causa. Al cap i a la fi, Carnaval és la festa de la disbauxa i la llibertat. Porque Gavà necesita tener gente importante en el tema del Carnaval, por el tema de todo lo que hay. El Águila Roja ayudará a Gavà, a la gente necesitada y a los críos que hay aquí, y a la churría y todo. Yo soy la bruja buena. El payaso, ya me ve. Ya me ve, mira, aquí. Con la diosa árabe. La rua va transitar per la Rambla i l'illa del centre i cada cop es van afegir més ciutadans amb ganes de gaudir del Carnaval. Un Carnaval que s'ha convertit a Gavà en una cita ineludible dins el calendari festiu de la ciutat i que cada cop convoca més participants.